El Club Esportiu L'Areny de Mont-roig del Camp té 8 anys d'història i ja en fa 7 que organitza la competició esportiva de referència a la població, la cursa 4 termes. Van batejar-la amb aquest nom ja que la modalitat estrella de l'esdeveniment, una cursa trail clàssica de 24,6 quilòmetres, passa pels termes de Vilanova d'Escornalbou, Coll de Jou, Pratdip i la mateixa població de Mont-roig. Aquesta és només, però, una de les 4 opcions que han pogut escollir les més de 800 persones que hi han participat. Podien decantar-se també per una trail més curta de 18,7 quilòmetres, una caminada més lleugera de 13 quilòmetres o per la novetat d'enguany, la cursa d'iniciació de 10 quilòmetres. Des del Club Esportiu L'Areny també es crea l'escola d'atletisme. És una escola on hi ha molts nens, on hi ha gent que no és tan nen i gent més gran, doncs que se'ls ensenya les tècniques de córrer i es perfeccionen de tallets. No? I enguany es va creure convenient fer una modalitat com que és aquesta, la iniciació, perquè aquesta gent que està a l'escola de l'atletisme i altres que no hi són, que venen de fora, doncs puguin fer una cursa més curta que no pas les altres. 4 rutes diferents que recorren paratges tan espectaculars com l'ermita de la Mare de Déu de la Roca, la muntanya de l'Areny, el Coll Roig, la muntanya Blanca o el mateix Molló dels 4 termes. L'objectiu dels organitzadors és que tant forans com montrogencs coneguin les característiques de l'entorn, molts cops inapreciables per desinterès. Jo crec que tenim un entorn superprivilegiat, tenim des del mar fins a la muntanya i se pot disfrutar moltíssim amb elles. Ja m'estan dient que volen fer una cursa amb nosaltres la pròxima, tenim un entorn superprivilegiat. És una cursa que té bastant de guanyat amb el terreno, que és molt maco i molta pujada baixada que es fa bastant dura. Volem fer aquesta cursa perquè també ens havíem parlat molt bé d'ella, pel l'entorn i per la bona ambient que n'hi ha, i també perquè després de la cursa ja aprofitem que estem aquí i mengem una bona paella. Entre les múltiples activitats esportives que ofereix el Club Esportiu L'Areny, destaquen també la cursa dels nassos i nassets, la cursa de la dona i la garrofang, una cursa d'obstacles en ple mes d'agost.